El club de bàsquet Alella no ha aconseguit molt bons resultats en la darrera jornada disputada per les diferents categories que el conformen. Amb una mica d'esforç i ganes de victòria podran solucionar aquest mal moment pel qual alguns dels seus equips estan passant. Però no tots són dolentes notícies, ja que alguns es troben en bona posició a la classificació general. L'equip sènior del club de bàsquet Alella no va poder emportar-se la victòria en el darrer partit disputat contra el club de bàsquet de la Garriga, amb qui van perdre per 79-56. Aquest partit va fer que empatessin a punts a la classificació general amb el seu rival. En aquests moments, dels 11 partits disputats, han aconseguit guanyar 5 i perdre 6, fet que els situa a la 12a plaça. Millor sort han tingut els Sots 21, que tot i perdre l'últim partit contra el Gramenet per 67-64, es situa a la 5a posició de la classificació, per sobre del Castellar i per sota de l'Arenys. El cadet femení, en canvi, va aconseguir guanyar per 52-42 a l'Estonac, victòria que les situa a la 3a plaça, i és que han aconseguit guanyar 3 partits i han perdut 3 dels 6 disputats.